Primer, jo la xerrada primer faré com 3 parts. La primera part explicaré una mica com es va excavar la peça, com s'excava pròpiament el procés, una mica la normativa, com es prepara la peça i què va sortir d'aquell jaciment. Després faré una petita part, curteta, on us explicaré què és un sireni. Perquè és un grup de mamífers marins, un ordre, que aquí a la Mediterrània no en tenim, i de fa bastants milions d'anys que no en tenim, i segurament són molt desconeguts per gairebé tothom de per aquí. Tenim molts més presents els cetacis, els pinnípedes, les foques i companyia, però que els sirenis els tenim, són molt desconeguts, per tant us explicaré una miqueta què és un sireni i què són els mamífers marins. La tercera part sí que ja us parlaré pròpiament de la investigació, què hem trobat d'aquest sireni, quina relació té amb altres sirenis de l'època, i us intentaré fer dues pinzellades de la reconstrucció que podríem fer d'aquest sireni a partir de la bibliografia. Molt bé, tot va començar amb un aficionat, que és en Josep Maria, que a ell li agrada passejar per la muntanya, coneix gent que es dedica a la paleontologia de manera com a aficionat, vaja, i va trobar unes restes fòssils. Perquè us feu una idea, clar, intentaré si ho veieu, ell va veure això, hi havia aquesta coseta negra, que és això que teniu aquí ampliat, això és una dent, això és tal qual ho va trobar, una dent, aquí es veuen fragments d'os, i com que ell ja coneixia una miqueta el món dels fòssils, doncs de seguida va veure que allò podia ser interessant. Va avisar, va fer, i això sí que ho vull remarcar, va fer el que s'havia de fer, que és avisar els serveis territorials del Departament de Patrimoni Cultural, depenent del... Per què? Perquè la llei protegeix els fòssils. Tots els fòssils són patrimoni públic. Per tant, tots els fòssils, al igual que les restes arqueològiques, estan protegides per la llei de patrimoni cultural i al final, tard o d'ara, han de quedar dipositades en un museu, en una universitat o en una entitat que s'hi dediqui. Llavors, en aquest cas, ell va donar avís, va venir l'arqueòleg territorial, van valorar la peça, vam creure que tenia un cert interès, però com que estava col·locada, perquè veieu, això més o menys és el jaciment, per aquí hi havia tot un corriol per on passa gent, hi havia roderes de motos, la gent amb bicis, veieu que això fa, doncs, és tot un talús, per tant, aquí quan plovia anaven caient sediments, això mateix es anava excavant i perdent. Llavors es va valorar la necessitat d'una excavació d'urgència. Això és a Tona, sí, perdó, això és a Tona, el municipi de Tona, a 2 quilòmetres de Tona. La llei, en principi, estableix 3 casos genèrics per poder excavar fòssils. Per una banda seria la intervenció d'urgència, que és aquesta. Tenim un fòssil que es pot perdre o es pot malmetre i, per tant, s'intervé d'urgència per extreure'l. Després hi hauria l'excavació, que forma part d'un procés d'investigació, d'una línia d'investigació d'un grup de recerca que demana els permisos i pot anar a excavar. El tercer cas seria la preventiva, que seria hem de fer una obra pública, no sé, una carretera o un abocador, com vaig treballar molts anys, en una zona on la bibliografia diu que hi pot haver fòssils, es demanen els permisos per poder seguir la feina de la màquina, de tota la maquinària que hi hagi a l'obra, i poder anar extraient els fòssils a mesura que la maquinària va treballant. En aquest cas era d'urgència perquè hi havia un fòssil que es podia malmetre. Evidentment, hi va haver un tema de diners que es van posar des de l'administració i es va excavar. Molt ràpidament, per les circumstàncies, per com estàvem, vam anar 2 paleontòlegs, vam treballar amb eines petites, doncs aquí estem treballant amb martells, punxonets, es fa servir el consolidant, que és una barreja de paral·leloid amb acetones i serveix per... Més o menys és com una cola, el que ens permet és que quan treballes el fòssil fa com una capa i permet que els ossos no se t'estellin o que com a mínim no puguin saltar fragments. Llavors ens permet enganxar una mica. Aquí vam anar excavant, ja vam anar traient sediment, vam anar veient què és el que hi havia. Això era una dent, com molt bé s'havia fet al principi l'apreciació. Això ja serien fragments del maxil·lar i a poc vam anar veient que aquí ens estava sortint un crani. També vam fer servir eina una miqueta més gran, masses, martells, masses, escarpes, bàsicament perquè quan comencen a sortir coses una miqueta grans i que nosaltres ja valorem el camp, que poden ser molt interessants,
el que es fa no és extreure l'os tal qual, sinó que el que es fa és fer blocs. En aquest cas vam fer un petit bloc, perquè us imagineu en el sediment, no vam intentar treure l'os només, sinó un bloc de roca amb els fòssils i s'emboliquen. Normalment fem servir papers d'alumini, perquè ens permet acotxar, que en diem, és fer boles per protegir determinades zones, es pot empaquetar amb cinta, precinto, etc. En alguns casos ja s'han de fer estructures més grans, amb caixes, que no va ser el cas. Evidentment, tot això primer s'ha de situar geogràficament, es fa servir el mapa geològic per ubicar i per tenir una referència de l'època que estem excavant, al camp es fa servir una llibreta de registre amb tota la informació que es pugui obtenir de l'entorn i sobretot per portar el llistat, el registre de tots els fòssils que surten. I el registre sempre porta unes lletres que ens donen informació del jaciment. En el nostre cas vam fer servir el MB-T, que són les inicials del mas Vilageliu a Tona, perquè era un mas que el teníem a uns centenars de metres, ens anava molt bé per ubicar el jaciment i el municipi de Tona. I a partir d'aquí un número successiu per cada peça que nosaltres podem d'alguna manera identificar. Per exemple, això d'aquí baix, nosaltres veiem que és una costella, si l'haguéssim tret per separat, en aquesta costella li haguéssim posat l'MPT, 1, posem per cas. I a partir d'aquí, de manera successiva, tots els fòssils van identificats. En aquest cas, com que ja vam veure que era un crani, ja li vam reservar el 10. Què vam extreure? Juntament amb en Raül, que és l'altre paleontòleg amb qui vam estar un parell de dies treballant, vam obtenir 44 peces siglades, això que us deia, un llistat de 44 peces que nosaltres podíem identificar. Majoritàriament hi havia aquest crani parcial, que aquí hi ha una part, després us l'ensenyaré molt millor. Al crani parcial vam agafar alguns fragments de vèrtebres, com aquesta que està força sencera, fragments de costelles, és el que més, i vam agafar també algunes mostres d'invertebrat. Quan treballes amb vertebrats, normalment no se n'agafen d'invertebrats, però en aquest cas trobàvem molts fragments d'això que veieu aquí, que sembla que té aquesta forma d'estrella, que té com un cos rodó, i a partir d'aquí li surten com uns braços. Això va aparèixer en el mateix bloc que nosaltres vam fer del crani, doncs hi havia això. Resulta que això és una esponja. En el seu moment ho vam agafar, vam veure que segurament seria una esponja, ho vam agafar, no li vam donar més importància, però vam pensar que seria interessant perquè en l'entorn hi havia molt. Després us explicaré que aquesta esponja ens va ajudar a donar-nos informació a l'hora de fer la investigació. Us explicaré una miqueta el per què. Molt bé, vam obtenir això, aquestes 44 peces, i la peça es porta a preparar, que se'n diu, en termes paleontològics es prefereix la paraula preparar, i no restaurar, que seria el que faríem amb una àmfora romana, per exemple, que seria reconstruir-la. En aquest cas es prepara, què vol dir? Doncs es va alliberant tot el sediment, es va deixant només l'os, si cal enganxar alguna cosa s'enganxa, fins a obtenir, doncs a poc a poc, aquí hi havia una piqueta al procés. Tota la preparació de la peça va passar dues fases. Primer es va dipositar al Centre de Restauració de Béns Mobles, que hi ha a Valldoreix, que és un centre que depèn de l'administració, on sobretot es restauren pintures i altres restes arqueològiques. Es fan fòssils, es va començar la preparació, però va quedar a mitges. Llavors, si veieu aquí, ja comencem a dibuixar el crani. Aquí veieu dents, això faria part del maxil·lar, aquí veiem part del que seria el musell d'aquest animal, això és el crani, la part del darrere del crani, la part posterior. Per l'altre costat ja es veu molt millor la part posterior, això seria el frontal, aquest forat d'aquí seria l'òrbita on encaixaria l'ull. Tot aquest os d'aquí ens tapa, tot aquest sediment encara ens tapa dents, aquí hi ha fragments de costella. Aquesta peça va quedar així a mitges i llavors vam valorar des de l'Institut Català de Paleontologia, que jo per aquella època hi treballava en el programa educatiu, vam considerar que valia la pena que la preparació de la peça continués. Jo em vaig oferir per estudiar aquesta peça perquè em va picar una miqueta el coquet de la investigació i en aquesta segona fase, més o menys, de finals del 2010 al 2012, la peça passa com a dipòsit provisional a l'Institut Català de Paleontologia, que té seu a Sabadell i a la Universitat Autònoma. Allà l'equip de preparadora, sobretot la Núria, que és la noia que va portar sobretot la preparació, van fer una molt bona feina, prioritzant sobretot el crani. El crani al final va ser aquest. Aquesta imatge de baix
és la que després s'ha fet servir per la publicació, en la investigació, i això seria el crani vist des de l'altre costat, que de fet és una imatge que no hem fet pública a la publicació perquè no es veu bé a la revista. Penseu que aquí el musell, es veu molt bé la part posterior, això seria l'òrbita, però ens falten ossos de per aquí. Si el veiem aquí es veu molt millor l'òrbita, això hi ha bona part del musell, les dents, que sapeu que de les dents tenim els 3 queixals a cada costat, la part posterior altre cop, i això d'aquí, que veieu que fa aquesta mena de S, això és el que en diem l'arc zigomàtic, que en els humans és molt curtet i us el podeu tocar aquí, seria l'os que va, és com un arc i aquí de fet ens queda un forat on encaixa la mandíbula. Doncs en el nostre cas és un arc petit i aquí ja veieu que és una miqueta més llarg i a més fa aquesta mena de es corba cap a dalt, en realitat s'ha fet per diversos ossos, un, dos, aquí es veuen molt bé, amb aquesta corba. I tenim la peça ja preparada per investigar. Llavors, a partir d'aquí, comencem la investigació, jo que vaig dedicar hores, i juntament amb en David M. Alba, que és un investigador de l'ICP, ell sí, ell es dedica als primats i altres mamífers terrestres, del Miocè sobretot, llavors aquí ell anava buscant estones i jo, com que tampoc treballava d'això, també buscava estones. Bàsicament ell aportava tota la seva experiència com a investigador, que sapigueu que en David és dels investigadors importants a nivell internacional en tema de primats fòssils, i jo, entre cometes, soc el que em vaig especialitzar en sirenis. I aquí vam ajuntar els esforços. Molt bé. Què és un sireni? Molt ràpid, explicar-vos que un mamífer marí, que és el cas del nostre sireni, un mamífer marí és un mamífer que, de manera total o parcial, desenvolupa la seva vida en el medi marí i en alguns casos en el medi aquàtic. Això pot suposar canvis totals o parcials en la seva anatomia, la seva fisiologia, etc. Per exemple, en l'esquelet, nosaltres aquí a la dreta tenim un sireni a dalt i un cetaci, una balena. Si us hi fixeu, en el cas dels sirenis i els cetacis, les extremitats anteriors ja s'han transformat en aletes. En els cetacis encara podem veure una miqueta els dits, per exemple, i si veieu la balena que hi ha penjada a l'entrada del Museu Blau de Barcelona, doncs ho podeu veure molt bé. En els sirenis ja han perdut més ossos. Si us hi fixeu, tant els sirenis com els cetacis han perdut les extremitats posteriors, inclús en els sirenis pràcticament no trobem res que sembli una pelvis, en les cetacis sí que queda algun os. Evidentment, totes les adaptacions per cada grup que hi hagi al crani, i la cua senzillament és al final de la columna vertebral hi ha unes expansions de múscul, de pell, de cartílag, etc., que fan la forma de la cua. En aquest cas estem parlant de dos ordres que s'han adaptat totalment al medi marí. Després tenim casos com aquest d'aquí baix, a l'esquerra, això seria una foca. En el cas d'una foca pot estar fora de l'aigua i es pot moure fora de l'aigua, però es mou malament, es mou molt millor dins de l'aigua. Una foca, per exemple, no ha perdut les potes del darrere, sinó que en realitat les potes del darrere, les extremitats, se li van enrere i quan nosaltres veiem una foca, si no ens hi fixem, sembla la cua, quan en realitat, si us hi fixeu en la cua d'una foca, se li veuen tots els dits. I en aquest cas d'aquí dalt seria una modificació mínima perquè això d'aquí dalt és una llúdriga marina. Per tant, és una llúdriga que conserva bé les seves potes, es pot moure perfectament pel medi terrestre, però també pot ficar-se a l'aigua, nedar molt millor que en qualsevol de nosaltres, pot caçar dins de l'aigua, etc. Que en aquest cas seria una adaptació parcial. Molt ràpidament, perquè així podem distingir també què és un sireni respecte a cetacis i pinnípedes, que són els que nosaltres coneixem segur. Els cetacis, ja ho sabeu, són mamífers marins totalment aquàtics, la majoria són marins, tot i que n'hi ha alguns de riu, per exemple, hi ha dofins de riu a l'Amazones, poden tenir mitjanes de 2 metres fins a 30 d'una balena. El que us dèiem, absència d'extremitats posteriors, el coll curt, la cua, al igual que els sirenis, és horitzontal. Si nosaltres pensem en una tonyina, és una cua vertical. Cetacis i sirenis tenen la cua en un pla horitzontal i en el cas dels cetacis tenim dos grans grups que tots coneixem. Per una banda hi hauria el grup dels misticets, que serien les balenes,
que serien els animals que en comptes de dents tenen barbes, perquè són animals que tenen dietes plantòfages, mengen plàncton, el filtren. Després hi hauria els odontocets, que serien el cas dels dofins. Són cetacis amb dents i són carnívors, mengen peix, bàsicament. En el cas dels pinnípedes, són un grup que inclou les foques, els lleons marins i les morses, que actualment es classifiquen dins de l'ordre dels carnívors. El que dèiem, és una adaptació a mig camí, són semiaquàtics, alguns d'ells es poden moure relativament bé fora de l'aigua, però en general desenvolupen vides dins de l'aigua, cacen i mengen i tot. Mides mitjanes, tots ells carnívors, i bàsicament hi ha tres grups, les foques, que seria el de dalt, els lleons marins i les morses de baix. No sé si sabeu distingir una foca d'una lleó marí? Així ràpid. Això, el de baix, la morsa, per exemple. Això d'aquí dalt és la foca i aquest de baix és el lleó marí, el del mig. Doncs una forma molt ràpida i relativament fàcil és que si us fixeu, en els lleons marins sí que veiem una mica d'orella, de pavelló auditiu, que és això d'aquí. I en canvi les foques no tenen orelles. Tenen només el canal, perquè evidentment hi senten, però no tenen pavelló, no tenen orella. No tenen orella. És una forma ràpida i senzilla de distingir la foca d'un lleó marí. Què és un sireni? Doncs aquí els teniu. Aquest que teniu aquí dalt, a la dreta, seria un manatí del Carib. És un ordre de mamífers marins completament marí, per tant totalment adaptat a la vida aquàtica, herbívor, i per tant s'alimenta sobretot de fanerògames marines i en alguns casos pot incloure algues o plantes dels marges, de la costa, de zones de delta, per tant plantes d'aigua dolça, aigua salobre, que puguin ficar-se dins del curs d'aigua en un delta, d'un riu, un estuari. Mides mitjanes, de 2,5 metres, 4 i mig. El que us deia, no tenen extremitats posteriors, la cua en un pla horitzontal, i hi ha dos trets molt característics dels sirenis. Un és el que se'n diu la deflexió rostral. Si us hi fixeu, en aquests dos dibuixos, en les dues imatges del crani, perdó, el musell i la sèrie de les dents no segueix un pla horitzontal, com qualsevol mamífer que vosaltres conegueu. En realitat, el musell se'ls hi corba, veieu? Aquí hi ha un pla que hi ha dents i aquí se'ls hi corba el musell cap a baix. En aquest cas és molt exagerat i en canvi en aquesta curvatura cap a baix és més suau. Això té a veure amb la dieta. Bàsicament, aquests d'aquí, el de l'esquerra, que seria el dugong que viu a l'oceà Índic, aquest es dedica a menjar, si us l'imagineu en posició horitzontal, només menja el que té a sota. Com que pràcticament no tenen coll, el que ha fet l'evolució és corbar el musell cap a baix. I així poden anar mossegant, mentre es mouen, van rosegant el que tenen a sota. El de la dreta, aquest d'aquí, que serien els manatins, que sobretot són de l'Atlàntic, tropical, a la zona del Carib, delta de l'Amazones, ni al Senegal també, veieu que aquesta curvatura no és tan exagerada. Això li permet menjar el que té a sota, però també amb un petit moviment menjar coses que té al davant. I això explica que el dugong aquest sigui estrictament marí i en canvi els manatins es moguin en zones de costa, marins, però també en zones de deltes de rius, en els mangles, que són aquests boscos que fiquen les arrels dins de l'aigua. Això és un tret molt característic dels sirenis. L'altre tret és aquest que explicàvem abans de la paquiostosi. Els sirenis tenen uns ossos densos perquè han engruixit la cortical de l'os i pràcticament no tenen la part, diguem, se m'ha anat el nom, perdoneu, la part interna, la part més porosa, en realitat és molt densa. Per què? Doncs molt fàcil. Algú de vosaltres fa snorkel? Heu provat anar en posició més o menys horitzontal al fons de l'aigua? Si no porteu un cinturó de ploms, el cul i les cames se'n van cap a dalt. Doncs els sirenis, com que el que necessiten és menjar del que tenen a sota, aquests ossos tan densos fa exactament la mateixa funció que el cinturó de ploms. Permet que el seu cos estigui en posició horitzontal i a prop del fons. Els sirenis,
potser heu sentit aquest nom, també se'ls coneix com vaques marines, perquè justament són herbívors i a més, vosaltres podeu veure un grup de manatins, és com veure un ramat de vaques, van molt tranquil·lament, van nedant, van rosegant, pim-pom, van fent, i no, bueno, se'ls coneix així, vaques marines, perquè és exactament igual. A l'actualitat hi ha 4 espècies només, per això és tan desconegut. Hi ha 3 espècies de manatins, que són els que trobem a l'Atlàntic, el que us deia, sobretot la zona del Carib i Florida, hi ha una altra espècie que viu al delta de l'Amazones, i després hi ha una espècie de manatí també a les costes del Senegal. I després hi hauria una quarta espècie, que és el dugong, que viu a totes les costes de l'oceà Índic. Els sirenis queden restringits en l'actualitat a les franges entre els 2 tròpics. Per tant, en l'actualitat tenen un rang de distribució bastant limitat, perquè es limita, ja us dic, a les zones intertropicals i, evidentment, que hi hagi fanerògames marines, que és el que ells mengen sobretot. Fanerògames marines, jo crec que tots coneixeu la posidònia, que ens en parlen quan s'acosta l'estiu, els prats de posidònia. Són fanerògames, és a dir, són plantes amb les seves arrels, les seves fulles, fan fruits, fan flors, i per tant no són algues, són fanerògames. Hi ha una 5a espècie de sireni, que és la imatge que teniu aquí a la dreta, que és la vaca marina de Stiller, que es va extingir al segle XVIII. Era un sireni que tenia una població petita d'uns pocs milers d'individus, limitada a les costes del nord del Pacífic, podia fer 8-9 metres de grandària, evidentment vivien en entorns molt freds i allà sí que s'alimentava sobretot d'algues marrons, més que de fanerògames marines, perquè ja quedaven fora del rang de distribució de les fanerògames. Llavors, el problema del pobre sireni aquest és que es va extingir al mateix segle XVIII, el van trobar i al mateix segle XVIII els va extingir. Bàsicament perquè tots els mariners que creuaven el Pacífic, quan passaven en zones tan fredes, clar, un animal de 8-9 metres, molt fàcil de caçar, perquè ja us ho dic, és com una vaca, estava tan tranquil·la ella allà, doncs era molt fàcil de caçar, era un animal que tenia a sota de la pell un gruix de ben bé de 20-25 centímetres de capa de greix, justament per suportar aquelles temperatures. Clar, un animal així, per aquests vaixells que creuaven el món en mesos, doncs era una font molt ràpida d'aliment, de greix per fer espelmes, per fer, bueno, de tot, fer servir la pell per qualsevol cosa que fes falta al vaixell, sabates, etc. Per tant, en un segle la van descobrir els europeus i la van eliminar. Llavors, ja us dic, és molt limitat, la distribució actual dels sirens. Aquí tenim l'exemple perquè veieu. Això d'aquí dalt seria l'estructura general d'una fanerògama marina, com podeu veure a la posidònia. Nosaltres veuríem les fulles, les tiges, això que veu aquí en horitzontal és el rizoma, que és una arrel que es mou en un pla horitzontal i enganxada a la superfície, i després, pròpiament, les arrels. Aquesta planta forma uns prats. Aquests prats nosaltres els podem veure fàcilment, aquests sobretot d'aquí dalt, nosaltres els podem veure en molts llocs de la costa catalana, amb unes ulleres i un tub, no cal, en moltes platges t'allunyes 30-40 metres dels banyistes i de seguida les veus. Clar, els prats de fanerògames marines són molt importants perquè creen ecosistemes equiparables a un bosc. Aquí hi ha infinitat d'animals que hi viuen, de peixos, invertebrats, el que sigui. Doncs aquí tindríem la fanerògama marina, un exemple de prats. Aquí a l'esquerra el que veieu és el dugong, que és aquest que us deia, que viu a l'Índic, que com veieu només va menjant el que troba a sota. Els manatins, que serien aquests dos de la dreta, poden fer les dues coses que us deia, menjar el que tenen a sota, però també en un moment donat menjar unes fulles d'una planteta que pengi, que estigui a la costa, en un marge, i entri dins de l'aigua. Evidentment, a la història de l'evolució dels mamífers, no són els únics mamífers marins que coneixem. O sigui, aquests 3 ordres els viuen actualment, però tenim encara més exemples. Així, una miqueta ràpid. Tindríem 2 casos d'aquests que us deia d'adaptacions parcials, que serien l'ós polar i la llúdriga marina, 2 animals que es poden moure bé fora de l'aigua, però que entren a dins de l'aigua sobretot per caçar i per menjar. En aquest cas serien adaptacions parcials. 2 exemples més que potser desconeixeu. La imatge de dalt és un ordre, per tant, un grup de diverses espècies amb els seus gèneres, que es deien els desmostilis, que eren un animal amfibi. Podia recordar un hipopòtam, no tenen res a veure amb ells, però ja veieu que era un ordre sencer d'animals quadrúpedes que es podien moure fora de l'aigua i també nedar dins de l'aigua. I aquest d'aquí baix,
tot i que el dibuix potser fa una mica de por, però seria un parent dels peresosos actuals. Llavors hi havia un grupet de peresosos que també s'havien adaptat per viure sota de l'aigua. Bé, es movien fora i podien entrar dins de l'aigua, doncs com veieu aquí, per menjar i tornar a sortir. És exactament igual que qualsevol dels mamífers, és a dir, han de respirar fora de l'aigua i ficar-se dins de l'aigua sense respirar. Què passa? Que són animals que el seu aparell respiratori el tenen molt adaptat per aguantar molta estona sense respirar, evidentment el seu consum metabòlic baixa molt. En el cas dels sirenis les immersions són de pocs minuts, però clar, aquestes balenes que agafen aire i s'enfonsen desenes i centenars de metres sota l'aigua, evidentment tenen uns sistemes molt particulars que permeten aguantar molta estona sense respirar. Llavors, amb això l'únic que us volia dir és que al llarg de l'evolució dels mamífers coneixem com a mínim 7 episodis de colonització del medi marí. 7 episodis independents. Si vosaltres agafeu la imatge de l'evolució d'un arbre, són diferents branques que no tenen un parentesc proper que han colonitzat el medi marí cadascun per motius o per necessitats diferents. Llavors, tenim fins a 7 episodis de colonització del medi marí, és a dir, quan parlem de cetacis, sirenis i pinnípedes, sobretot, estem parlant de 3 grups diferents de mamífers, i cadascun amb els seus avantpassats terrestres que en un moment donat colonitzen el medi aquàtic. No tenen un avantpassat comú, proper. Molt bé, això més o menys també ha quedat clar, ja sabeu distingir un sireni. Si us aneu a Florida, allà és molt fàcil perquè allà als Estats Units els cuiden molt, els sirenis, sobretot això, els mangles de Florida, teniu 1000 llocs on podeu anar a bussejar o fer snorkels a veure'ls, teniu els delfinaris, ofinaris i parcs aquàtics. Si sou ja submarinistes d'aquells que us agrada i teniu diners, us aneu al Mar Roig, per exemple, doncs allà podreu veure el dugong també, amb una certa facilitat. També hi ha els típics llocs que us diran, aneu allà, exactament allà, que els veureu. Vosaltres aneu amb la vostra bombona, amb el vostre traje i els veieu. Ja hem parlat de colonització del medi marí i ara passaríem a el que és pròpiament la investigació que vam fer en el seu moment. Els sirenis són un ordre que apareix aproximadament fa 50-55 milions d'anys. Per tant, ja feia 10 milions d'anys que s'havien extingit els dinosaures, llavors a partir d'aquell moment hi ha un procés de radiació i de diversificació dels mamífers. I a l'antic mar del Tetis, que ara us l'intentaré dibuixar en aquest mapa, apareixen l'ordre dels sirenis i també l'ordre dels cetacis apareixen pràcticament alhora. Intentem fer una mica d'imaginació, perquè això és el món fa 50 milions d'anys. Si tenim la imatge del mig, veieu més o menys aquí tenim Àfrica, Europa és tot aquest conjunt de terres emergides i cursos d'aigua per aquí al mig, aquí tenim més o menys el que és Àsia, que és tot això d'aquí, aquesta mena de forma triangular que veieu aquí baix, això seria el subcontinent indi, que bastants milions d'anys enrere es va separar de l'Àfrica i pel moviment de plaques tectòniques s'està desplaçant cap a Àsia, fins a acabar xocant i donar lloc a l'Himàlaia. Evidentment, en geologia les escales de temps són molt llargues i que el subcontinent indi xoqui amb Àsia és un xoc que triga milions d'anys. Nosaltres estem acostumats a un cotxe que xoca i és instantani, són uns segons. Això, evidentment, les escales pels geòlegs és una altra història. Aquí teniu Nord-amèrica i aquí hi hauria Sud-amèrica. No, això és Àfrica, perdó. Aquí sota, Sud-amèrica, que encara no estaven unides. Fa això, 40-50 milions d'anys, el clima del planeta pràcticament tot era de tipus tropical. I en aquesta època apareixen els sirenis i ràpidament s'escampen pel planeta. Aquest que tindria la imatge que acaba d'aparèixer seria un dels sirenis més primitius que coneixem. Per tant, un animal quadrúpede que segurament tenia uns hàbits amfibis i que entraria dins de l'aigua per menjar, sobretot. Tot i que sigui el més primitiu, les restes fòssils les coneixem de Jamaica. Però ja des del segle XIX, quan es comencen a descriure sirenis i es troben sirenis fòssils, etc., de seguida es va tenir com molt clar que el seu origen havia d'estar en el Tetis, que era aquest mar que separaria Àfrica i el subcontinent indi d'Europa i Àsia. Tot aquest mar així, en horitzontal, això seria el Tetis. Doncs ja es veia molt clar que els sirenis van aparèixer en alguna zona, en alguna
en algun indret del Tetis. Bàsicament perquè es veien que tenien moltes similituds amb els proboscidis, els animals amb trompa, els elefants i companyia. I, de fet, els sirenis i els proboscidis són els dos ordres, diguem-ne, germans, emparentats directament. Molt bé, tenim els sirenis més primitius, com aquests de Jamaica, quadrúpedes, i de seguida apareixen formes ja cada cop més adaptades al medi aquàtic. Aquests aquí baix del nord d'Àfrica, la imatge que acaba d'aparèixer ara, serien els protosirènids, que eren sirenis que encara conservaven les quatre extremitats, però ja no les podrien fer servir segurament per caminar. Llavors, en aquest aspecte, entre moltes cometes, segurament s'assemblaria més a una foca, en el sentit que serien unes potes que els anirien molt bé per nedar, però no per caminar. Amb 5-10 milions més tard, als 40-45 milions d'anys, ja trobem formes totalment adaptades al medi marí. Com, per exemple, això que veieu aquí. Aquest d'aquí baix és un esquelet força sencer del nord d'Itàlia, que podem veure. Ja seria un sireni totalment aquàtic, del voltant, doncs això, aquest estaria al voltant dels 40 milions. I això d'aquí dalt, que és un crani, la fletxa, més o menys, clar, us heu d'imaginar, això és l'Aragó. Són uns sirenis que es van trobar fa 4 anys, ja els estan estudiant ara una noia que està fent la tesi, van trobar fins a 500 restes de sireni fòssil, entre ells 3 cranis com aquest que veieu a la foto. Per tant, evidentment, això quan es publiqui donarà molta informació, i l'estudi d'això serà molt interessant. Clar, doncs si això és l'Aragó, doncs en algun lloc de per aquí hem de posar més o menys el que seria Catalunya. Ara veurem un mapa on intentem superposar una mica el que devia ser l'època, aquest període fa, a nosaltres en el nostre cas el que ens interessa, uns 40 milions, més o menys superposat al mapa actual. Veurem un parell d'imatges. Penseu que per aquesta època ja tenim fòssils de sirenis totalment adaptats al medi marí, en tenim a tot el que seria el sud d'Europa, hi ha molts fòssils també al centre d'Europa, Hongria, tenim el nord d'Àfrica, tenim el subcontinent indi, clar, el Pakistan, que quedaria per aquí, tenim fòssils al nord d'Amèrica, vull dir que ja estan força escampats. És a dir, en el seu moment deurien colonitzar el medi marí d'una manera molt ràpida. A partir del moment en què esdevenen totalment aquàtics, la diversificació i radiació va ser molt ràpida i molt gran. Perquè ens imaginem el que us deia ara, més o menys el que devia ser envers les terres emergides, el mar en blau i amb unes línies negres més o menys els contorns de l'Europa actual. Europa, nord d'Àfrica. Aquest punt vermell representaria els fòssils que tenim a Catalunya. Com veieu, en aquell moment, el que coneixem com la península ibèrica era una part només de terra emergida, un gran mar que entraria pel que ara és el Cantàbric i aniria resseguint el Prepirineu. Tenim fòssils de sireni a Navarra, a l'Aragó, com aquests que us comentava. Aquest braç de mar entrava cap al centre de Catalunya, sobretot a la zona de Montserrat, cap a la plana de Vic, i en alguns moments connectava amb el Tetis a través prop del Cap de Creus, per algunes zones de Girona. Molt abans. Això estem parlant de l'Eocè mitjà, això 40, 45, 50 milions d'anys. Europa, de fet, ja veieu, era com un conjunt de terres emergides, illes molt grans, aquesta mena de canal que connectava directament amb el Pol Nord. Vull dir que la península ibèrica era una illa. Exacte, sí, la connexió era... Sí, en determinats moments era una illa i en determinats moments tenia connexió, depèn si es tancava o no. Sí, hi ha bona part que era medi marí. Sí, segurament sí, exacte. Penseu que, clar, això també s'estaven aixecant els Pirineus, els Pirineus s'aixequen al llarg de milions d'anys. Aquí tenim aquest mapa aproximat i, perquè us feu una idea, aquí hi ha representats diversos gèneres de sirenis ja totalment adaptats al medi marí. Són gèneres, vosaltres sabeu que cada gènere engloba diverses espècies, la majoria d'aquests gèneres es coneixen des del segle XIX. Què passa? Que des del segle XIX s'han anat descrivint espècies, s'han associat a gèneres en funció de determinades característiques anatòmiques, però en l'actualitat, quan s'intenta fer un estudi més acurat i s'aplica una eina, una tècnica que us comentaré després, que és l'anàlisi cladística, es veu que tots aquests gèneres no s'aguanten, no estan ben descrits.
amb els criteris actuals no s'aguanten. Llavors, després us ho comentaré, però és un tema una miqueta complex. Tenim, doncs, en aquest cas, els punts vermells, és el que anomenem el gènere Prototherium, que el coneixem aquí, és el que apareix aquí a Espanya, al nord d'Itàlia. Tindríem aquest puntet groc, que és l'Itherium, que apareix a França. Aquests puntets de color lila són els que apareixen a centre Europa, doncs gèneres Anisocirens, Serenavus, són noms. Els puntets taronges són sirenis totalment aquàtics però molt primitius, que apareixen sobretot a Egipte i a Madagascar, que és el gènere Euteroides. Aquest puntet verd és un altre gènere de sireni, que és Eociren. Tots aquests es mouen, ja us dic, entre els 35 i els 45 milions d'anys trobem tota aquesta diversitat. Ai, perdó. Ara buscarem la imatge. Restes fòssils que ja coneixem a Catalunya. No sé si heu visitat el Museu de Geologia del Seminari de Barcelona, el Museu de Geologia. Allà hi ha dipositades unes restes que es van trobar a finals dels 80. Això d'aquí dalt es va trobar a prop de Montserrat i, si us hi fixeu, és tot un bloc de roca, de la mida d'aquesta taula, una mica més ampla, en el qual hi ha un esquelet força complet de sireni, però que està tot, el veieu, tot desmanegat. I els ossos encara estan barrejats amb la roca, allà no s'han extret els ossos. I en el seu moment es va estudiar i uns investigadors van decidir que era una espècie nova, que li van dir Prototherium montserratense. Això d'aquí baix, que veieu una hemimandíbula amb les seves dents i alguns fragments de crani, però també es van descriure com una espècie nova, que és Prototherium solei, i això també està trobat a Tona, del mateix municipi de Tona i a més molt a propet d'on nosaltres vam excavar l'altre, que és aquest que veieu aquí, amb la preparació parcial. Llavors, això, el gruix de restes de sirenis fòssils d'aquesta època, al voltant dels 40 milions d'anys, els trobem sobretot a la Plana de Vic i a les zones properes a Montserrat. Per què? Doncs perquè aquest és més o menys el mapa que podríem imaginar-nos. Ai, perdó. Veieu, aquesta mena de braç de mar que entrava des del Cantàbric, passa per Navarra, l'Aragó, aquests fòssils que us comentava abans que estan estudiant serien de per aquí, aquest braç de mar entrava cap a Catalunya, per aquí hi hauria Montserrat, la Plana de Vic i aquesta connexió que de tant en tant s'obria. El que és gris, en principi era terra emergida, per tant ja veieu que la costa catalana tampoc era com l'actual. Què sabem d'aquella època? Doncs sabem que el clima del planeta era de tipus tropical i, entre altres coses, per exemple, l'Institut Català de Paleontologia tenen un grup que es dedica a estudiar els primats que vivien aquí, el que ara seria el Prepirineu de Lleida. Primats, en aquest cas primats petits, que vivien als arbres, i aquí baix tenim una petita representació, que ara us la intento explicar, de com era la Plana de Vic. Aquí al mig us col·loca Vic, tot això és el mar, que sapigueu que allà hi havia zones de deltes de rius, esculls de corall. Per aquí baix, tirant ja cap a Montserrat, doncs sabíem que hi havia boscos de manglars, són aquests boscos que us comentava abans, que enfonsen les arrels, perquè veieu que el paisatge era molt diferent de l'actual. Llavors nosaltres investiguem aquell fòssil, que és aquesta imatge que tenim aquí, de dalt, tenim el crani amb vista lateral i això seria la vista dorsal, des de dalt. Per aquí tindríem les òrbites, aquí aniria l'ull, el musell, tota la volta craniana i l'arc zigomàtic que us deia abans, per aquí al costat. I un petit detall de les dents. Llavors, en aquest cas, nosaltres sabem que és un sireni, el que us comentava abans, per la paquiostosi, i després perquè també tenen un tret característic que només el veiem en els ossos, quan els podem tenir i una mica bé, i és que els ossos, l'os que forma la part del davant del musell, té com unes expansions que arriben fins a l'os frontal, que és una cosa que només trobem en sirenis. En altres mamífers aquest os queda tallat i el maxil·lar i això d'aquí ens quedaria al mig. En aquest cas en els sirenis no, i per tant és un tret que quan nosaltres trobem el crani ens permet identificar, per exemple, que és un sireni. Detalls que ens defineixen una mica el nostre sireni, aquest, particularitats. Té un musell que és llarg, però no és excessivament llarg respecte al crani. Això també ens permet... O sigui, hi ha uns pocs sirenis que tenen aquest tret característic, però que ens permet diferenciar-lo d'altres.
El crani, no sé si ho podeu apreciar molt amb aquesta imatge, però és molt llarg i molt estret. Per darrere de les òrbites, que seria això d'aquí, el crani s'estreny molt. Us heu d'imaginar, és dolicocèfal que es diu. El crani és molt comprimit i molt allargat. En el nostre cas és molt exagerat. En principi els sirenis del gènere Prototherium que us deia s'identifiquen per això, perquè són cranis molt llargs i estrets. L'os occipital, el d'aquí darrere, té una forma de trapezi que en altres sirenis no observem i el tercer queixal superior, que és el que nosaltres hem pogut estudiar, que estaria per aquí, doncs té un dibuix de les cúspides diferent al d'altres sirenis que hem pogut comprovar a través de la bibliografia. Llavors aquests trets, aquesta combinació, a nosaltres a priori ens permetien dir que podíem estar parlant d'un sireni nou. Però clar, hem de resoldre-ho això. És a dir, nosaltres fem una descripció, plantegem aquesta possibilitat, que estiguem parlant d'un sireni nou, però això ho hem de, d'alguna manera, corroborar. La nostra hipòtesi quina era? Si recordeu, a Tona ja havien trobat un sireni. Doncs això que estem estudiant ara és el mateix que es va estudiar als anys 80. Hi havia molta discussió amb estudis posteriors sobre si aquells sirenis descrits a Tona dels anys 80 si realment eren una espècie nova o era una espècie que ja es coneixia d'Itàlia. Doncs aquí això a nosaltres ens permet, a partir d'aquesta hipòtesi, mirar de comprovar-ho. Hi havia molts dubtes sobre el gènere aquest Prototherium, que engloba 3 espècies i ara 4, sobre si realment les podem agrupar com un mateix gènere. Doncs nosaltres, amb aquest fòssil, ens permetia parlar-ne i dir-ne alguna cosa. Com es fa això? I ara us explico una cosa que pot ser una mica complicada. És una tècnica que se'n diu l'anàlisi cladística, que consisteix en intentar crear una cosa semblant a un arbre genealògic, que nosaltres hem pogut veure per les nostres famílies, amb fòssils, a partir de determinats trets anatòmics. Com es fa això? Vosaltres tindríeu una taula amb tot un munt de sirenis que vosaltres voleu estudiar, actuals, fòssils, el que sigui, i a dalt tindríeu diferents caràcters. Per exemple, el que us deia del musell. Nosaltres, si el nostre sireni fos d'un musell curt, li posaríem un 0. Si el nostre sireni té un musell més o menys allargat però que és curt respecte al crani, li posem un 1. Si el nostre sireni té un musell molt llarg, li posaríem un 2. Això era, imagineu-vos, la taula, nosaltres a la cladística crec que vam fer servir 28 sirenis i 60 i tants caràcters. Per tant, és una matriu de 0, 1 i 2 molt gran, que això, evidentment, el càlcul ho fa un ordinador, un programa estadístic, i en genera això, que això, en el fons, ens recorda, això d'aquí, a un arbre genealògic de famílies, doncs és el que en coneixem com un arbre filogenètic, en funció de si totes aquestes espècies s'assemblen més o menys entre elles. Les que vagin juntes, com aquests dos d'aquí, per exemple, doncs s'assemblaran més entre elles que no amb aquesta d'aquí dalt, que ja va una miqueta separada, i evidentment seran molt diferents de, per exemple, la nostra, que la tenim aquí dalt. En base a això, nosaltres, les nostres conclusions de l'article és: hem trobat una espècie nova que abans no es coneixia, que la tenim aquí, Prototherium aucetanum. Li mantenim el nom de gènere perquè té aquest tret que us deia del crani dolicocèfal, llarg i estret, i li donem la segona paraula, que és la que ens defineix l'espècie, li posem aucetanum en honor als aucetans, que era el poble íber que vivia en el que ara és la comarca d'Osona. Així li posem aquesta petita menció geogràfica. Què passa? Que quan fem aquest arbre veiem per aquí un Prototherium apropet, però en canvi tenim un altre aquí, intermedium, que és d'Itàlia, molt separat, tenim altres sirenis pel mig en aquest arbre. També arribem a la conclusió que aquelles restes que coneixíem de Tona dels anys 80 en realitat formen part d'aquesta espècie italiana, per tant, aquelles no eren res nou, però sí és nou el que nosaltres hem estudiat ara, que seria aquesta espècie d'aquí dalt. Que no tenen res a veure amb els altres. Exacte. I els de baix. Exacte. De la fletxa vermella de baix. El que hem descrit nosaltres ara és aquest, el segon, que està amb negreta, el Prototherium aucetanum. Aquest veronense és d'Itàlia també, i aquest intermedium també és d'Itàlia, i ara inclouria aquestes restes que es van descriure als anys 80. Però, com veieu, tot aquí veiem aquells gèneres que us comentava abans en aquell mapa,
Prototherium, Euteroides, Eosiren, com veieu, les fletxes fan coses una mica estranyes, i el nostre sireni ens l'agrupa aquí amb un d'un gènere diferent, separat d'aquest altre que seria el nostre gènere. Bueno, aquí el que hi ha és tot un batibull que s'ha de revisar a fons. Jo ara no em liaré aquí el que s'hauria de fer. Segurament el que s'hauria és una revisió actualitzada, intentar revisar tots aquests fòssils amb uns criteris més actuals, perquè alguns es van descriure al segle XIX i allà s'han quedat les descripcions. Llavors, aquí s'ha de fer una feina de revisió, de veure què passa amb tots aquests sirenis. De fet, des d'aquí fins aquí, serien tot aquest grup de sirenis que ja estan totalment adequats al medi aquàtic i es diversifiquen i colonitzen el medi marí. D'aquí cap a dalt, en realitat, menys aquest, són sirenis d'aquells quadrúpedes que encara caminaven, però clar, a partir d'aquí, que són els que ja són estrictament marins, doncs nosaltres hem d'intentar resoldre aquesta part. I al principi això són una mica les conclusions més tècniques del nostre estudi. Hem fet una descripció, hem creat una espècie nova que no es coneixia, li hem donat aquest nom en referència als ausetans, l'hem inclòs dins un gènere, però aquest gènere s'ha de revisar, al igual que altres gèneres del mateix període. Aquesta és potser la part una mica més densa i més complicada, i per acabar el que sí que us vull explicar una mica perquè us feu una idea de com devia ser o què devia fer el nostre sireni. Molt bé, aquí què passa? Nosaltres només hem trobat un crani, sense mandíbules, però a partir de l'ús de bibliografia i d'altres articles nosaltres podem deduir-ne coses del nostre sireni. El crani aproximadament fa uns 33 centímetres, doncs hi ha un article que ens permet aproximar la mida que tenia el sireni. Doncs en aquest cas el nostre sireni faria una mica més de 2,5 metres, 2,60, 2,70, i pesaria uns 315 quilos. Per tant, estaríem parlant, en comparació amb els sirenis actuals, dins dels que serien adults, sobretot dels manatins adults, aquest estaria, diguem-ne, d'entre els més petits, en comparació. Què més? Us en recordeu abans que us parlava de la deflexió rostral, com es corbava el motxell cap a baix. En el nostre cas té 47 graus. La bibliografia diu que el 50 seria el límit entre els que només mengen de sota, per sobre dels 50 graus només mengen de sota, i per sota dels 50 graus són aquests que podrien menjar de sota i del davant com els manatins. En el nostre és 47, a priori seria els que podria menjar dels dos llocs, tot i que és un valor molt proper al límit, llavors es podria discutir, però en principi acceptarien que menja dels dos llocs. En principi, el nostre sireni menjaria fanerògames marines i podria menjar altres plantes, aigües dolces o salobres, que poguessin entrar dins de l'aigua. Una dieta combinada. Es mouria amb aigües ja una mica més fondes d'1 metre, el que dèiem abans, els sirenis que només poden menjar el de sota generalment estan en aigües poc fondes, perquè necessiten mantenir sempre aquesta posició horitzontal amb facilitat. En el nostre cas, el nostre sireni segurament podria pujar i baixar amb més facilitat. O es mouria, en principi, perquè li permetria menjar de diferents llocs. Després també hi ha un detall que en el nostre fòssil no podem comprovar, que és com tenia el primer parell d'incisives superiors, que serien les paletes. Això, clar, és el primer perquè és el que tenim al mig, incisives, que són les dents del davant, i superiors, que són les que nosaltres podem saber. Molts sirenis tenen aquestes dents transformades en unes defenses que els permeten arrencar els rizomes. Se'n recordeu com era l'estructura d'una fanerògama marina? Podria arrencar els rizomes per menjar-se'ls. Nosaltres no podem dir res d'aquestes dents perquè no les hem trobat, però a priori sembla que el nostre només menjaria fulles, segurament. Tot i que fins que no tinguem aquelles dents i no les puguem veure no ho podríem assegurar. Molt bé, més o menys ja sabem. La representació podria ser aquesta d'aquí baix, perfectament. Ja sabem més o menys què menja i on vivia. Fem una mica d'esforç d'imaginació i això potser era la plana de Vic. Aquí dalt tindríem una zona de mangles, aquests boscos que us deia. Això em sembla que és del nord d'Austràlia. Per tant, aquí tindríem aquests mangles, aigües poc fondes i així una miqueta més lluny tindríem els esculls de corall, que seria alguna cosa semblant al que abans us explicava del que sabem a través de la geologia de la plana de Vic. Aquí teniu l'exemple com seria un mangle, aquests arbres amb aquestes arrels que es fiquen a dins l'aigua,
nosaltres sabem que fa uns 40 milions d'anys, que seria la datació pròxima del nostre fòssil, hi havia boscos d'aquests, a la zona de Montserrat sabem que hi ha evidències fòssils. Per tant, això que veieu aquí baix és potser el que veia el nostre sireni quan nedava. És a dir, aquests prats de faneromes que es podria menjar, però també aquesta vegetació que ficaria arrels i fulles dins de l'aigua i que també podria accedir-hi. Nosaltres, aquesta aproximació dels 40 milions és una xifra rodona que nosaltres hem donat per ubicar una mica el fòssil. Penseu que està dins d'un període que en diem el Bartonià, que es mou dels 37 als 41 milions. Però no podem precisar en quin moment va viure d'aquells 4 milions d'anys. Nosaltres en tot moment estem fent servir aquesta referència dels 40 milions, un número rodó, però no podem assegurar si dels 37 als 41. Doncs aquí tenim una miqueta això, com era el nostre sireni, on més o menys els entorns que hauria viure aproximadament. Clar, els manglars, exacte, són zones, ja són desembocadors de rius, i si tenim les imatges d'algunes pel·lícules d'aquestes que passen a Miami, a Florida, que exacte, són pràcticament així, desembocadures, però hi ha part de vegetació que entra dins l'aigua, les arrels, llavors, clar, hi ha una barreja de l'aigua de mar, aigües salobres, i si entréssim riu endins aigua dolça, que en principi els sirenis, tret del manatí de l'Amazones, no arribarien a l'aigua dolça. El dúon, que és aquest de l'Índic, es mouria bàsicament en aigua salada, i els manatins es mourien en aquesta franja de salada i salobre, més o menys. Llavors, clar, a la comarca d'Osona hi ha molt aficionat a la paleontologia, i hi ha molta literatura i molta bibliografia que han fet geòlegs sobre la geologia i la paleontologia d'invertebrats de la comarca. Per tant, hi ha molta informació. Fòssils de sirenis en coneixem de l'Eocè mitjà, que és el període que us he parlat jo, del Bartonià en concret, però també en coneixem del Miocè inferior, i aproximadament entre els 15 i els 20 milions d'anys d'antiguitat també tenim moltes restes de sireni. I les tenim sobretot al que seria la comarca de l'Anoia, el Penedès, més o menys el recorregut que ara faria l'AVE i l'autopista de Barcelona-Tarragona, doncs tota aquella franja en el seu moment estava dins, o sigui, era mar. I allà s'hi troben molts fòssils de sireni també, doncs això, de 15 a 20 milions. Aquí estem parlant al voltant dels 40. Només que sapigueu que us parlava, hi ha un capítol dels Simpson, que passa, pràcticament tot el capítol passa en un centre de protecció, de cria i recuperació dels manatins de Florida. Perquè veieu que allà als Estats Units és un ordre de mamífers que el tenen, que el cuiden, que se l'estimen molt i estan amb molta feina de... Exacte. Aquí, en principi, tots els sirenis, les 4 espècies, estan en la situació que s'anomena vulnerable, segons la UICN. Què vol dir? Que per nombre d'individus, en principi, no hauríem de patir perquè n'hi ha prous de cada espècie. El problema és que estan molt lligats a uns determinats ecosistemes, que és el que us deia de les fanerògames marines, els prats de fanerògames. I aquests són els que sí que s'estan retallant, que sí que en molts llocs estan desapareixent per culpa de la contaminació de les aigües, etc. Llavors, clar, en aquest cas, si desapareixen els prats de faneròmes, el primer que desapareixeria serien els sirenis. Llavors, per això estan en aquesta situació que s'anomena vulnerable. No tant per la quantitat dels que hi ha, sinó pel perill que tenen els hàbitats on viuen. Mira, ahora me has hecho recordar una cosa que justamente os quería explicar y se me ha olvidado. Nosotros hemos encontrado un fósil que en principio le hemos dado un rango contemporáneo, aparece en todo un periodo de 4 millones, del 37 al 41. Y para empezar no podemos asegurar exactamente cuándo vivió. Y el segundo, que es aquello que os quería explicar, a raíz de aquel fósil que os explicaba de esa esponja que tenía forma de estrella, resulta que gracias a la bibliografía hemos sabido que esa esponja probablemente vivía por debajo de los 100 metros de profundidad, entre los 100 y los 200. Claro, esa profundidad no hay luz, con lo cual no hay fanerógamas marinas, con lo cual este sirenio no vivió allí. Vivía en otra zona, murió y por lo que fuera las corrientes lo arrastraron hacia esa profundidad y entonces quedó cubierto de sedimento. Entonces, claro, realmente ni tan siquiera sabemos exactamente dónde vivía. Todo es, las imágenes que os sacaba al final eran todo suposiciones a partir de la bibliografía. Claro, hasta que no vas... Esto pasa con todos los fósiles, tú encuentras uno, pero mientras no vas encontrando más, no puedes determinar un poco el rango de distribución. Pero en ese aspecto es un poco igual que en la actualidad. Yo ahora
Claro, los animales actuales los conocemos y podemos establecer su rango de distribución, pero si nosotros viéramos solo uno, realmente solo podríamos decir que ese vive allí. Entonces...